Sobre les darreres dades de l'atur i la situació econòmica actual en volem parlar avui a l'espai de l'entrevista amb la directora general de l'EBAI, Rosa Fiol. Bona tarda, Rosa, i gràcies per atendre'ns. Hola, molt bona tarda. Comencem parlant d'aquest passat mes de setembre, que es va tancar amb un total de 11.847 persones en situació d'atur a la ciutat, el que suposa una cinquantena de persones menys que el mes anterior. Actualment, la taxa a la ciutat és del 9,39%, una tendència a la baixa que s'ha mantingut des del primer semestre de l'any. Com valoreu des de l'EBAI aquestes dades de l'atur corresponent a aquest mes de setembre? Bueno, nosaltres pensem que Hospitalet és una ciutat que és molt activa en temes de creació d'ocupació, llavors per això tenim un atur més reduït que la resta de Catalunya i això és un avantatge. El que passa és que aquest atur que tenim segurament és un atur de llarga durada i de difícil ocupabilitat, amb la qual nosaltres sempre proposem, ja sabeu que la ciutat té un pacte local per l'ocupació, que fa molts anys que treballem de colze a colze als sindicats, la patronal i a l'Ajuntament, i el que proposem és que d'alguna manera puguem dur a terme algun tipus de programa específic i especial. El primer per conèixer quin tipus d'atur tenim a la ciutat, perquè a vegades no està prou clar, no? Les circumstàncies, l'edat, els estudis, les experiències, tot això, i després poder fer alguna línia de desenvolupament, de formació, d'acompanyament, per intentar inserir-se, no? Si realment són persones que busquen feina, aquesta és l'altra. Ara feia en relació a l'ocupació, comentaves a l'Hospitalet i a aquest pacte local per l'ocupació, que des de l'EBAI també hi formeu part. En quines qüestions s'hauria d'incidir en aquest pacte o on s'hauria de posar especialment aquest focus? No, jo crec que justament tenim una eina que és idònia per treballar aquests temes i que sempre, a més, ens hem sentit molt còmodes treballant plegats. Jo seguiria amb aquesta línia a través del pacte local, intentar que aquesta ciutat fos coneixedora del detall de les persones que estan en un atur, que segurament i aquí serà un atur de llarga durada, i intentar incidir en accions concretes perquè la seva ocupabilitat augmenti i puguem inserir-nos, no? Igual que s'estan duent a terme actuacions molt innovadores amb el tema, per exemple, de les oportunitats dels joves, que està treballant al llindar a la ciutat. Jo crec que des del pacte local podríem incidir en aquests que segurament són persones d'edat i que és atur de llarga durada. També volia preguntar-te sobre, en aquest cas, hem parlat en alguna ocasió, l'augment disparat de preus, l'augment de la inflació. Vam parlar en el seu moment com estava repercutint les empreses. En quina situació es troben a dia d'avui? El tema de la inflació és un tema que ens preocupa a tots. Ens preocupa moltíssim, no? El primer, els ciutadans, els treballadors de les empreses, que som ciutadans i que d'alguna manera veiem que els nostres sous pugen, però per molt que pugin, la inflació és molt superior, no? I per una altra banda, també veiem que el gran esforç que estan fent les empreses per adequar aquests increments de salaris amb uns costos que tenen, que també estan disparats, d'energia i de primeres matèries i de més, per poder seguir sent competitius. Amb la qual cosa és un moment com d'ajust, no? On tots ens estem ajustant molt, a les famílies, als ciutadans, el que estem els treballadors, el que estem intentant és gastar menys, perquè evidentment amb els mateixos diners podem fer molt menys que abans, no? I, jo crec que des del govern s'està treballant i s'han posat mesures, però és un tema que no està controlat encara. I menys, jo diria que a més, a nivell global, amb la inestabilitat que tenim geopolítica, hi ha que pensar que tenim en aquests moments dues guerres absolutament tradicionals a la cantonada, en el Mediterrani, no? I llavors, això ens afecta a tots els nivells. Econòmicament, perquè la inestabilitat és dolenta per l'economia, però també a nivell de costos de molts tipus, no? Perquè l'economia és global i estem molt interconnectats. Què passarà? No ho sé. Jo no tinc una bola de vidre,
El que és cert és que no crec que les guerres facin baixar els costos de les coses, sinó tot el contrari, que augmentin, no? Amb la qual cosa, els responsables polítics tenen una tasca molt, molt difícil. Ja no dic solament d'Espanya, a nivell de la Unió Europea, per intentar controlar-ho, perquè la inflació és dolenta per tots. I ja per acabar, Rosa, també et volia preguntar, la EBAI, juntament amb el Foment del Treball, va organitzar ja fa uns dies, al mes de setembre, una jornada, en aquest cas, sobre la gestió de l'absentisme, on van participar més d'una trentena d'empreses. En aquesta sessió, la EBAI va alertar que l'absentisme laboral està afectant, en aquest cas, la projecció de les empreses i va presentar solucions per poder reduir-lo. Per on passen aquestes solucions? Jo crec que el tema de l'absentisme és un tema que ja abans de la pandèmia, malauradament, Espanya tenia un creixement bastant elevat. I crec que hi ha diversos factors, no? El primer és que a vegades, com diria jo, no és exactament absentisme, sinó que són altres coses. Les empreses considerem absentisme cada vegada que algú no està en el seu lloc de treball. El motiu és igual. Si és d'alguna manera previst, imprevist, si s'ha d'abonar, si no s'ha d'abonar, és igual, però no està en el lloc de treball, no? Llavors, això és un inconvenient gran. El primer que he de dir és que nosaltres, que som una patronal pionera amb el tema de les conciliacions i els horaris, la uniformitat dels horaris, pensem que aquest és un tema cabdal per poder lluitar contra l'absentisme, no? L'absentisme, una causa és la difícil conciliació que hi ha. Ho estem veient amb que cada vegada la natalitat baixa més, però és perquè la gent jove ho té molt complicat. Té molt complicat per poder tindre criatures. Per què? Perquè la conciliació, d'entrada tenim un món laboral i un món d'ensenyament on no es troben mai. Són mons paral·lels, amb horaris diferents, amb festes diferents, amb calendaris... És clar, això no pot ser, això solament passa aquí. A més, també pensem que tindríem que tindre uns convenis on, d'alguna manera, poguessin donar una certa flexibilitat a la gent perquè en casos puntuals de necessitats que sempre succeeixen imprevistos, no? A tota mena es pogués acollir i després recuperar el que fos, no? Però d'alguna manera entendre que la vida de les persones en aquests moments se'ns ha complicat molt, no? Abans tiraves d'avi, d'àvia, de no sé què, de veïna... Avui en dia gairebé no pots tirar de ningú perquè tothom està ocupat, no? I tothom no pot fer-se càrrec de les teves responsabilitats. Ho dic no solament de cara als nens, no? Sinó també a vegades estem al càrrec de gent gran, no? I que també necessiten la nostra atenció. Llavors, a la que se'ns desmunta la persona que ve a casa, ja se'ns desmunta el món. Això per una banda. Després també, crec que des del sistema sanitari es tindrien que fer coses perquè a vegades l'absentisme, per exemple, per proves mèdiques s'allarga molt, s'allarguen molt les baixes innecessàriament, que potser ho podríem mirar que les fes algú altre que té instal·lacions que no estan saturades. Vull dir que es pot treballar i hi ha moltes solucions, no? I després també de cara a les empreses, a vegades la pròpia negociació i el propi, com t'ho diria jo, el propi diàleg dintre l'empresa. Cada un se sap de lo seu, cada empresa té les seves circumstàncies, hi ha coses que amb una són vitals i amb una altra no tant. Sempre pots. Jo crec que és una qüestió també d'enraonar, però de prendre consciència de que són uns diners que se'ns escapen per la finestra i que com a país no ens ho podem permetre, perquè no beneficien a ningú i perjudiquen a tothom. Llavors, mirar de Rosa, perdona que et talli perquè ja estem fora de temps, que se'ns ha allargat una mica la conversa. Tot molt interessant, en seguirem parlant en una altra ocasió, com sempre. Rosa Fiol, directora general de l'EBAI, moltíssimes gràcies i fins la propera.